¿Qué pasa, chavales? ¿Todo bien? ¿Todo correcto? Y jo que m'alegro, estem aquí gravant el primer programa de Ràdio Banyoles de Fem Tard. De la 5a temporada. Des d'aquí, als estudis de Ràdio Banyoles, ens estrenem un any més. Hòstia. Ali? Què? Allà algú, no? Aquí. Hi ha algú, pum. Esteu, Sí. Entrem. Hòstia! És en Moi, està mort. Joder, tio. Joder. Tu, dins. Joder, tio, mort. Un dels dos directors de Ràdio Banyoles està mort. Oh, és un dels directors de Ràdio Banyoles, està mort. Hòstia, està mort. Sí. Però d'on era? Allà, anem a mirar. Has sentit un soroll per aquí? Sí. Hola? Ah! Ai! Estic cagat, tio, m'he cagat. Quin por. M'he cagat. Tio, descansem. Que fort. Tens set? No, té veu. No puc veure ara mateix, no puc veure. Estic molt fort. Hòstia! És l'Anna, que està morta! Dios, tio. Jo crec que hauríem d'anar a avisar l'Esteve. No, Esteve aquí. Estava a estudi, sempre estava a estudi. Sempre està a l'estudi. Anem a dir l'Esteve. Esteve, que l'Anna i en Moia s'han mort. Ja, Esteve! Esteve? Càmera, grava això. Que ja l'Esteve mort. Està viu. Esteve, estàs bé? Digues. Digues algú abans de morir. Què vols que li diem? Digues algú abans de morir. Vols aigua? Heu de fer nova temporada i programa per Sant Jordi. Ho has sentit? L'Esteve vol que fem 5a temporada. Fem tard cada divendres, cada 15 S'ha mort per dies. això, s'ha mort per això. I programa per Sant Jordi, que també estaria bastant fino. Està fino, Sant Jordi. Fem tard cada 15 dies, a Ràdio Banyoles. Merda, hem de resoldre aquest misteri. Tu que fort això de l'Esteve. Sí que fort, tio. Ei! Hòstia! És en Pau! És en Pau! Temporada 5 de Fem Tard. Està per cagar-se de por.